La Garrotxa ha viscut la millor edició de l'Olot per dos. Així ho confirmen les dades recollides després d'aquests 3 dies de promocions en què s'han implicat més de 180 empreses. La campanya es consolida generant un impacte econòmic de 467.395 euros, un 3% més que el 2017. Xifres que satisfan l'Ajuntament d'Olot, que veu com cada cop aconsegueix atraure més públic de fora la comarca. Estem molt contents, els comentaris que hem rebut tant del sector de l'hostaleria com de restauració també són molt positius, també molt positius del sector del comerç, especialment el dissabte, un dia en el que en general doncs, els comerciants van treballar, tothom coincideix en que va ser un, sobretot un cap de setmana amb molta gent d'altres comarques, de les comarques de Girona, comarques del país. Segons dades de l'Oficina de Turisme d'Olot, els visitants procedents de les comarques de Barcelona han crescut un 11% i representen un 67% del total. Creixen també els visitants de les comarques properes, com el Ripollès, el Gironès o l'Alt Empordà. Pel que fa al perfil, les persones ateses són sobretot parelles, grups i famílies. Per sectors, de divendres a diumenge, més de 1.200 persones van dormir als allotjaments de la comarca, assolint gairebé la plena ocupació la nit de dissabte. Els restaurants participants van servir un total de 10.373 àpats en tot el cap de setmana. La majoria d'establiments van penjar el cartell de complet i fins i tot van haver de desestimar reserves. L'oferta d'activitats també ha tingut una bona rebuda per part del públic. Va començar divendres amb l'actuació de Pep Plaza al Teatre Principal i tant dissabte com diumenge les propostes musicals al centre de la ciutat van atreure més d'un miler de persones. Els comerços que van sumar-se a l'Olot per dos també valoren molt positivament la campanya, que arrodoniran aquest cap de setmana amb la botiga al carrer. Després d'aquests bons resultats, el consistori olotí té molt clar quin és el repte de cara a la propera edició. El visitant no busca tant l'oportunitat del descompte, sinó que és una excusa per venir a la ciutat o per venir a la Garrotxa. Jo crec que el gran repte és que continuem tots els sectors econòmics, restauració, hotels, cases de turisme rural, mantenint la mateixa qualitat que s'ha mantingut sempre. L'Ajuntament d'Olot ha invertit 30.000 euros en la darrera campanya de l'Olot per dos. Segons la dada d'impacte econòmic mínim, per cada euro que hi posa el sector públic, el retorn és de 15,58 euros als sectors participants.